Sí, quan d'alguna de les maneres comencem a tindre una certa relació de feina i d'amistat, doncs amb la Carme Ruscalleda o amb el Santi Santa Maria o amb el Ferran Adrià, de què fèiem algunes sortides, doncs tots plegats cap a l'altre cantó de la frontera, doncs aviam què es cuïa a les grans cases, no? I de dir, carai, escolta, aquest futur, nosaltres volem aquest futur reconegut a nivell mundial de la nostra cuina. Era com anar a visitar la Meca, no? Allò de dir, escolta, aquí a la veritat, bueno, la veritat és que la veritat, quan tu t'introdueixes a fons amb aquestes cuines i després veus el valor potencial que teníem aquí a Catalunya, doncs llavors doncs vam dir, escolta, pues, no ho tenim tan malament.